Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. L'Escola Lola Anglada ha fet una nova edició de la popular caminada per recaptar diners per la Marató de TV3 que es celebrarà demà, dia 18, i aquest any està dedicada a les malalties cardiovasculars. El preu de la inscripció és totalment gratuït i simplement és una donació, cadascú pot fer el donatiu que vulgui. Una caminada senzilla i pensada per les famílies. Iniciem la caminada des d'aquí a l'escola, aquest any ho fem des d'aquí del pati de l'escola perquè aprofitem que algunes entitats faran les seves actuacions aquí a la pista i sortirem en direcció al carrer Josep Servat cap per enfilar-nos cap a Can Cases, fins al segon aparcament de Can Cases. A més, ha comptat amb part de les entitats culturals de Martorell. Cada any s'hi van sumant i sempre volen repetir, o sigui que sempre estem superencantats que hi puguin ser un any més, com són els gegants de Martorell, els capgrossos de Martorell, la Martocada també, els bastoners i també la batucada de Sant Esteve Sarrovides, la retumben. La caminada ha estat organitzada també per l'AMPA de l'escola, que ha fet una coreografia grupal al pati de l'escola. Coreografia que han après prèviament la resta de famílies per interpretar-la a Can Cases una vegada arribada tota la gent.